bona tarda, bona nit, benvinguts a la Rambla d'aquest dimecres 9 de juny. Des de Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca per tot el país. Amb la Judit. Bona, Joan. Judit. Molt bé. Bon dia. Max. Joan, dia. Estic eufòric, tu. Jo crec que és... Vosaltres també les... Tu estàs vacunat a les dues ja, no? Sí, sí. I tu també. I no es va... Tu, Judit, encara no t'has vacunat. Encara no. La segona dosi, la primera jo no vaig ni entrar. És que ni entrar. I la segona tampoc. Però què va passar? Que l'endemà em vaig quedar com a... amb ganes de dormir tot el dia. No sé si us va passar el mateix. Jo vaig fer la marmota tot diumenge. Vaig anar el dissabte a vacunar, el diumenge a dormir. Igual, el diumenge, però tot el diumenge al sofà dormint. I ara m'ha passat com un efecte contrari, que avui fins a les 4 de la matinada, sense poder dormir, i a més, allò que... Amb una energia terrible. En fi, això sí, tranquil·litat, perquè és que la punxadeta és que no notes. I ja et dic, i els efectes són aquests, són. Vull dir, tampoc no passa res. Ja estem. Jo vaig tenir febre el segon dia, la segona dosi, però... Escolteu una cosa, un país doncs, que parla de moltes coses, evidentment, en clau local, i des del Penedès ho mirem tot, i mirem doncs, de donar la nostra opinió, de veure com ho veiem, i tenim clar, la carta de Junqueras que ha provocat, certament, bé, un sisme ja en un context molt, molt convuls, no? Aquesta carta de Junqueras, amb, doncs, també en la situació en què ve, doncs, que Pedro Sánchez ja anuncia que hi haurà els indults, amb la manifestació aquesta de Colón de diumenge, en fi, un totum revolutum, com, de fet, també ja ens esperàvem que passaria. Què dir d'aquesta carta de Junqueras, que, de fet, ja ha estat contestada per una carta de Jordi Sánchez, és el moment realment de relaxar la situació, de no s'ha de continuar sense renunciar a res. Abans dèiem 155 monedes de plata, no? I ara resulta, no sé, tot plegat, com ho veuen, senyors i senyora? Que no calia ara mateix. A mi m'ha donat la sensació que ara mateix no calia. I no creus que ha estat provocada? Sí, sí. Échame un cable. Sí, o sigui, s'ha fet expressament, precisament... Des de Madrid, échame un cable. Sí, s'ha fet expressament en un moment que jo crec que precisament no calia. Ells ho han fet expressament, òbviament, I és un altre exemple, no?, d'aquest tutoritzar, no?, des de la presó d'uns i altres, Ja es veu qui porta, no?, qui mana, això ja es va veure abans de les eleccions, es continua veient... però em va semblar molt desafortunat, tot plegat. Ara mateix, no?, que ja tenim govern, vinga, som-hi, on sou? Molt desafortunat, és una manca de visió política, no?, que ha generat un conflicte amb la CUP i amb Junts. Sí. És a dir, que dius, si volies conflicte, quan encara no hi era, o si era, de moment no havia sortit, que és la gràcia d'un govern... Estava tapadet, ara tenim tapadet. Però està bé, és a dir, que hi hagi un conflicte intern jo no ho trobo malament, el problema és que això comencis a fer-ho pels diaris, jo t'escric, jo reescric, i al final el que queda en evidència també és el president de la Generalitat, no? Perquè és el que està al mig d'un foc creuat, que dius, home, si no jo fos el president diria, escolta, no muntis el foc abans de que ja les coses funcionin, no? I a banda que el tema dels indults, etc. Jo penso que ja és un tema molt més de fons, que si Europa ens accepta, que si no, què passarà amb la justícia... La batalla a Espanya sempre és la mateixa, no? Perquè hi ha un cop d'estat per anar enrere amb l'estat autonòmic, no? I així va ser. Perquè van fer una loapa per intentar carregar-se l'educació en català. I seguim, que sempre ells fan veure que l'extrema dreta no vol res, i al final ens donen una mica, nosaltres demanem i ens fan servir l'extrema dreta com l'excusa, com Colón, no? L'excusa de que encara us durem molt, Mira quin esforç que faig, no? Bueno, és que l'esforç que fas. Estem vivint una negociació. El que està passant ara és que hi ha una negociació. El que passa és que veurem el temps que dura aquest missatge que ha volgut donar l'Oriol Junqueras, que no oblidem que està empresonat, no? Com tots els altres companys que hi són, no? Jordi Sánchez, que és també ho està, no? Estem vivint una negociació i veurem el que dura aquesta situació, no? Fins que aquesta proposta que diuen de solucionar-ho a l'escocesa, no? Doncs a veure si des de la mateixa taula a l'altra cadira que tens davant, a veure com es diu de que molt bé, vinga, pactarem un referèndum clar, doncs, entre tots. Perquè aquí, això no, és sembla? Que diuen que no hi haurà mai un referèndum. Aleshores, és clar, veurem el que dura el tema de no a la unilateralitat. Aleshores has de generar un foc per una cosa que, sí, que preveus al final molt fàcilment. Sí, perquè t'estan a punt de donar un indult. Que compte, que el que s'ha d'anar a buscar és l'altre vessant, que és modificar la llei de que aquest delicte de sedició o de...
no sé al final quin va ser el... No recordo, quin va ser... Final sedició. Sedició, sí, era? Sí, sí, sedició. Doncs que no tingui la pena que té ara i aleshores ja passem cap a l'amnistia. Però, esclar, això són mesos, mesos, mesos i mesos. Sí, el que passa que estem en negociació, evidentment, amb l'Estat, però aquí ja ens comencem a tirar els plats un altre cop pel cap. No? O sigui, estem en una taula de diàleg, però que potser primer, des d'aquí, també hauríem de fer diàleg, no? És que no s'han de fer aquestes... les coses, no? És a dir, fer les coses amb cartes al diari, clar, no és la manera, no? Si ho volen fer des de la presó, que ho vagin a la presó, doncs amb aquestes visites que fan. No crec que hi hagi gaire merder ara. És normal que després del dia de la carta hi hagin comentaris, però no crec que ara arribi la sang al riu. Però ja es veu, no?, que l'estratègia, això, torna a ser diferent, que es torna a veure que ja se sabia, no? Però, ostres, és molt bonic veure el Mas defensant el Junqueras, no? Sí. És a dir, dient el mateix, i dius, o sigui, PDeCAT és qui defensa Junqueras? És a dir, aquelles coses que passen, no? No, i Mas una mica va dir allò que deia abans, va dir, home, si jo m'hagués trobat, diguéssim, amb aquesta postura per part d'Esquerra, doncs potser haguéssim anat diferent, clar. Allò que dèiem, de les 155 monedes, que no va ser Mas, va ser amb Puigdemont i en un moment extremadament delicat, ara, doncs és el moment de fer la distensió, etc. En fi, això està així, senyors. Ja va bé per això que coneguin cada partit, quan ha de portar la batuta i ha de negociar, que vegi que passen coses i has de cedir, i has de donar missatges. Sí, ja va bé que es coneguin. No, i és que estàs en aquella... Ja està, en aquella dinàmica. No s'ha de fer res i s'ha de continuar fins a les últimes conseqüències, o és el moment ja de començar a parlar? Sí. Aquestes són les dues vies, no? El que passa que, clar, quan tu has defensat uns postulats, clar, absolutament contraris als que ara defenses, és quan la cosa grinyola una mica, i sobretot de cara al teu electorat, que a fi de comptes és amb qui has de donar explicacions. Has tingut unes victòries molt clares, és a dir, l'octubre és una victòria, és a dir, no podem el 3 d'octubre parar el país, cap sindicat és capaç de parar el país. No ho ha sigut mai, ni ho serà ara. UGT és incapaç de parar el país, o Comissions Obreres. I es va parar el país el 3 d'octubre. No? I l'1 d'octubre es va fer una cosa que no s'ha fet mai, és una gran victòria. I les dues eleccions que Espanya ha provocat al Parlament han guanyat el nacionalisme. I per tant, dius, tens unes quantes victòries... Això no pot dir Esquerra Republicana. I sembla que no existeixin les victòries. Però la setmana passada, després que el president del govern digués, el Pedro Sánchez digués que no ho va dir obertament, però va dir veladament que donaria els indults, a l'Àbalos, el ministre, va dir, nosaltres ens estem arriscant, i ara toca, arrisqueu-vos vosaltres. Jo penso que això és clau. Arrisqueu-vos vosaltres. Jo penso que això és clau, el fet de dir, echa-nos un cable, i ara mou peça. Que, de fet, no ha apaivagat en absolut, tampoc ha apaivagat en absolut, la reacció dels contraris als indults. És a dir, això és un joc. Ara més que mai, diuen, no, ara més que mai és necessària la manifestació. Que tot el que t'està arribant d'Europa és que l'indult quasi l'has de donar perquè t'estan dient que has fet una cosa injusta, i això ja comença a caure. Clar. Per tant, si està caient des d'Europa, per què tu ara ho frenes? No? El tema, per exemple, dels dos magistrats del Tribunal Constitucional, qualificant pràcticament d'aberració jurídica la sentència amb els Jordis, que això sí que no hi ha per on agafar-ho. Aquí hi ha dos... O sigui, hi ha dues situacions diferents. Una cosa són els polítics que van prendre una sèrie de decisions, que es van saltar les lleis espanyoles, etc, per fer una independència, i al final la fas independència, jo entenc que diguis, home, aleshores la justícia espanyola castigarà això. Una altra cosa és la desmesura. I, però el tema dels Jordis no hi ha per on agafar-ho. És que no hi ha per on agafar-ho, és que no cal ser magistrat del tribunal, res. És que és absolutament escandalós. Però, precisament en el moment que li estàs desmuntant judicialment el discurs a Espanya, és el moment que tu has de cedir. No sé, jo trobo que és una manca de visió. Però deia Confuci, a l'art de la guerra, no? Mai deixis negociar els presoners. És a dir, això ho deia Confuci fa mils d'anys, a l'art de la guerra, un gran llibre. Escolteu... Que potser que el llegeixin a la presó, ja que tenen temps. Escolteu, i això en un context, perquè la vida també continua amb moltes altres, per moltes altres camins, només faltaria, de la selectivitat, perquè aquella selectivitat per la qual tots hem passat i que ara passen, doncs, en el cas dels nostres fills, una selectivitat, crec que avui fan les proves de català i anglès, i una selectivitat que també ve sacsejada per aquesta resolució del TCJ, un dia abans de dir, doncs, que, escolta, no, que els exàmens no s'han de fer per defecte en català, sinó que s'han de fer en els tres idiomes, l'aranès, el castellà, i també l'aranès, et citaven allà, perquè els tres idiomes oficials, i que, a més, doncs, els alumnes han d'estar degutament informats de que el poden fer en qualsevol idioma, quan això ja fa anys que un alumne que demana que fa el castellà, el fa en castellà sense cap problema, un 5%, un 5%. Una altra cosa també és dir, home, un alumne que ha estudiat primària, ESO, batxillerat en català, que malament, és una llengua vehicular... Malament, si no sap fer el català, que no cal que vagi a les selectivitats. Correcte, o sigui, ja dius, el batxillerat ja no l'aprovarà. El batxillerat ja no l'aprovarà, això d'entrada. Però, en fi, també dius, ara, a què ve això?
Bueno, aquesta judicialització on, sí, són ganes de posar problemes, buscar problemes on no hi són, no? I més amb la situació ara que estem vivint, és posar foc, foc, sí, foc. Sí, és que sembla, no sé, una sensació perquè on estava el problema? Bueno, i foc d'una família, no? Però això, que el tribunal fa cas no? I diu que s'ha de canviar una mica les coses. Hosti. Bueno, jo penso que és conseqüència, no? L'últim estatut ens el van retallar i una cosa que van treure és el dret a que el català sigui llengua vehicular. És una cosa que es va treure d'un estatut quan ho teníem abans. I per tant, dius, hem perdut. I això què fa? Que hi pugui haver una família que faci una denúncia. Finalment, què hi ha hagut? No arriben ni al 5%, no arriben ni al 0.5% els que han demanat en castellà. És a dir, 50 i pico de 3.000 a una banda... 60 i pico total. I 60 i pico a l'altra. És a dir, que dius... De mils de però persones... Però ningú els hi nega el dret que tenen de si ho volen fer d'una altra forma. És que no hi ha problema. I hi ha casos d'ahir em van explicar, no?, que algú va dir a classe, no sé què, llavors algú va dir, jo puc fer en castellà, al final, inclús gent que parlava castellà van dir, no, jo vull en català. És a dir, perquè és lo normal, és lo... No, no, i si algú vol fer en castellà, doncs perfecte, però vull dir que gent, ja podia fer-ho, no? Que... No, el tema és que ja podia fer-ho. Sí, clar, és que llavors es transmet la sensació, i clar, i la resta, i sobretot la resta de la població de la resta de l'Estat, el ciutadà, que tampoc no està en el detall, i que bé, reben doncs aquestes notícies, ostres, mira, i la sensació de que a Catalunya és que no ens deixen parlar en castellà. És que el missatge és aquest, i mira què hem de fer perquè no ens deixen. I això és molt greu. S'ha de posar un jutge. I és molt greu perquè, a veure, això ens portaria a un altre tema, que és el tema del bilingüisme. Que el tema del bilingüisme és una miqueta, és un d'aquells conceptes com l'objectivitat, cosa que no existeix. El bilingüisme no existeix. Poden existir llengües que coexisteixin, i sempre hi haurà una que dominarà. Bueno, jo no sé si teniu aquesta impressió. Bueno, en fi, a Catalunya l'idioma dominant és el castellà. Clarament. Tu només cal anar a Barcelona. És que a més dona la sensació que aquí tothom parla en català i que... Escolta'm, i no és així. I no cal fer valoracions, però vull dir que, escolta, que si alguna llengua no està amenaçada, és a dir, si, no sé si esteu d'acord, si alguna llengua no està amenaçada a Catalunya és el castellà, correcte? Hi ha una cosa que és fàcil de mesurar, no? Dir, tu pots fer vida en català i només en català a Catalunya o pots fer vida només en castellà? És a dir, sense utilitzar mai el castellà podries viure? No. Sense utilitzar el català pots viure? Sí. Quan de fet és la llengua pròpia. És a dir, el bilingüisme és una trampa. Jo puc ser bilingüe, i tu, tots ho som. No som bilingües, som plurilingües, perquè la persona pot ser... Correcte. I de fet, quantes llengües es parlen a Vilafranca avui? Més de 200. I a Barcelona més de 300. Correcte. Això de les societats bilingües ja no existeix, és una mentalitat falsa. Ara hi ha unes llengües pròpies als territoris? Sí. Una cosa és la llengua pròpia i la llengua vehicular en un territori, una altra cosa és que tu en parlis tres o quatre i que parlem com vulguem. Però és evident que quan hi ha dues llengües oficials, n'hi ha una que s'ha imposat en un moment determinat. És el que deia el Max, i que se n'ha prohibit una altra. No. És generar problemes conflicte, o no? Per donar una imatge equivocada del que passa aquí, i sectària, perquè es pensin que aquí, escolta'm, que som, mira, som violents, no deixem parlar amb la llengua que volen les persones, i a més els maltractem, i no defensem els drets de tothom. Això és que això no és cert. El Rajoy donava diners, no?, a les famílies que volguessin estudiar només en castellà, dius, la cosa, no? Déu-n'hi-do. Ja que estem en el... context aquest de la selectivitat, aprovem la selectivitat, 94%, la cosa és lògica, que clar, si qui aprova el batxillerat ha d'aprovar la selectivitat. Una altra cosa, si la selectivitat és necessària fer-la o no, aquest és un altre tema. Però que per mi no s'hauria de fer. En tot cas, que cada universitat després faci les proves que creu oportunes, però la selectivitat quin sentit té? Vull dir, a més, el fet que el 94% de la prova ja t'ho demostra. O sigui, quan tu ja has fet un batxillerat, no tens per què, ja estàs habilitat per anar a la universitat, no tens per què fer una selectivitat que, a més, està feta amb uns criteris absolutament obsolets, d'una manera d'ensenyar i estudiar que ja no es porta. És a dir, que potser la primera selectivitat l'hauríem de fer amb els que diuen com s'ha de fer la selectivitat. En fi, ara ens aniríem per un altre tema. Però, després hi ha la gran pregunta, no? Què estudiar? Professor universitari. Què estudiar? Sí, què estudiar? El que, sí, però això crea no, conflictes personals i conflictes també... Que si els pares et diuen, millor que estudies això, perquè d'això que vols estudiar no guanyaràs la vida. És a dir, hem d'estudiar allò que realment ens agrada o allò que pensem que té millor sortida. Jo tinc claríssim que fes allò que t'agrada. Sí, jo el que agrada perquè el meu pare sempre em deia... El problema és que no vols estudiar res, però fes allò. A la feina t'hi passes moltíssimes hores, de fet més que a casa, no? Correcte. Jo tinc clar que has de fer el que t'agrada. La universitat no és un lloc superior i no és només aprendre continguts. La universitat aprens moltes altres coses... I la universitat ha de ser un lloc on t'aprenguis moltes altres coses i on et fas adult, no només. I per tant t'obre moltes portes i fes el que t'agradi. És a dir, encara que vulguis fer de pagès, fes una carrera. Si t'agrada fer una carrera, doncs potser vols fer de pagès. I què passa?
està bé que els ciutadans estiguin formats i com més formats millor, no? Però a més és que el món universitari no genera només un ensenyament. No t'ensenyen només a fer... Igual quan surts no saps res. És el que passa amb majoria de carreres. Els continguts però tens les normalment eines, es perden. No? Sí. Tens les eines per després desenvolupar-te, però d'allà que has après les amistats, a relacionar-te, a viure el món cultural, a viure el món associatiu, a viure la societat, moltes altres coses que després s'han de fer. S'ha de fer en un moment determinat. Exacte, no? i també és un món més massificat, on no deixes de ser una mica un número... i que aleshores t'has d'espavilar molt més. Clar, i has de buscar-te la vida. Has d'aprendre a optimitzar molt bé els esforços, has d'aprendre doncs, a com enfocar cada assignatura en funció del professor, etc. No sé, és tota una sèrie d'estratègies. I molts marxar de casa, d'estratègies no? de la vida. I després marxar de casa. I el que diu la Judit, i ja comences a fer unes relacions, que són unes relacions diferents de les relacions que tenies abans. Són unes relacions ja més d'adults. És a dir, entres en el món adult, realment, jo penso, a la universitat. Estem d'acord o no? I per això, perdona, Max, i per això el gran dèficit que han tingut ara aquesta generació, que els ha agafat els seus estudis universitaris en plena Covid, que és que s'estan perdent això. S'estan perdent això, que bé, ara esperem que ho recuperin. Digues, Max. No, el que volia dir és que al final els nanos, els noies, ells volen fer el que els agrada, no? Els pares estem per dir, home, vols dir, escolta'm, intentem guiar-los una mica, i com s'acaba? Doncs fan el que ells volen, que és el que s'ha de fer, no? Tot i així, jo voldria també dir una altra cosa. Jo crec que també hem de parlar d'aixecar el nivell i de dignificar la formació professional. Falten professionals. No tot ha d'anar de que tothom té l'obligació de fer una carrera universitària. No passa res, no és baixar-te com a persona, o no és baix... Escolta, falten molts professionals de molts sectors, la formació. I potser també ve perquè històricament la formació professional ha sigut qui no pot fer una carrera, mira, vas aquí perquè no pots. Ostres, no. Poso exemples com ostres, Alemanya. Alemanya té una formació professional encarrilada cap a les empreses, que hi ha una sortida professional fantàstica. Aquí no tenim. La gràcia és que encaixi aquesta oferta i aquesta demanda. Ja, però és que, esclar, si tu ja el tens lligat i fas que la gent digui, no passa res, no sóc menys per no anar a la universitat, no? I a part d'això, ja hi ha una connexió entre la formació professional i les empreses, on te torna a sortir aquesta figura de la persona que està estudiant i va aprenent, i hi ha un compromís de que es quedin un tant per cent d'aquestes persones que estan estudiant, jo crec que aniria molt millor. I jo trobo que s'hauria de dignificar això, també. Els cicles existeixen. A veure, jo... Primer, la Universitat d'Alemanya no té res a veure amb l'espanyola, llavors no. Nosaltres què tenim? El batxillerat que hi arriba, molt pocs. I la selectivitat ja no la fan tots els de batxillerat, i la universitat tampoc. És a dir, que no és l'única via. Però, evidentment, el que fa batxillerat és perquè va a la universitat, perquè és un recorregut. El d'abans ja s'ha trencat abans, que ja m'està bé. Sí. Llavors és una altra línia, que de fet els cicles ja funcionen, i cada dia n'hi ha més, no? Potser és evident que s'ha de millorar, però és evident que... Jo recordo, quan jo acabava amb EGB, de la meva classe d'EGB vam entrar a batxillerat la meitat, i vam entrar a carrera... Sí, una desena part dels que havien fet el bàsic, i per tant dius és evident que al mig tots els altres que hem fet han anat a altres vies, han anat a altres línies, això és evident, no? Però a la universitat no hi arriba tothom, és normal. Però sí que és veritat que encara hi ha aquest estigma. Però hi ha aquest estigma, i això s'hauria de trencar. Després del franquisme hi va haver com un creixement de dir que tothom vindrà, que està bé, jo trobo bé que qui vulgui anar que vagi a la universitat, sí. I que després faci el que vulgui. Ara és evident que no hauria d'anar en determinament... Sí, hi ha aquelles carreres tan massificades... De que hi ha altres... No, evidentment, és... per això hi ha 7 universitats ara, i abans n'hi havia una, no? És a dir, a Catalunya, clar... Clar, és que no. I com s'absorbeix també... Segurament n'hi ha masses actualment, exacte. No? Però... No, i poder lligar aquesta sinergia entre la demanda... entre l'oferta, que després... Que aquesta és una altra. La quantitat d'oferta avui en dia de títols universitaris, també alerta. Perquè és una mica el que també deia, a vegades dius, determinats títols, que dius, escolta'm, ja només em falta el títol, no graduat em sortia a passejar el gos. Vull dir, perquè jo quedo al·lucinat. Abans, home, tenia les carreres més o menys humanitats, ciències, hi havia doncs, les clàssiques, no? I després ja t'especialitzaves. Però és que ara hi ha carreres de coses tan específiques que penses... Hi ha un excés d'universitats i un excés de titulitis. I això com s'absorbeix al mercat laboral? Sí, hi ha un excés de titulitis. Com absorbeix, no? No, correcte. O sigui, que a més perquè la cua de l'atur està ple de gent amb títol, també. Exacte, correcte. No, i és que abans tu pensaves, escolta, entres a la carrera i em poso treball. O em busco la vida, no? Però és que ara ja és...
I abans ja, ja, no, i nosaltres ja ens va enganxar, eh? O sigui, llicenciat, després postgraduat, després màster, després si pots fer doctorat, no sé. Clar, vas col·leccionant títols, que tens una quantitat de títols allà, que ja ni els emmarques, ni els emmarques, i després, clar, posa-t'ho, que això no té res a veure després a l'hora de posar-te en el mercat laboral i de començar a treballar, que són coses diferents. Eh? Quan et porten un currículum, dius, va bé, aquí ara vull veure... Què fas? Què fas? O sigui, què saps fer? I qui ets? I qui ets? I això és el que... I el rodatge que has de tenir per fer la feina que t'has preparat tant per fer-la bé, no? I aquest rodatge es podria avançar una mica. Cada cop és més important, després de la carrera, el màster... Jo vaig fer un reportatge fa uns dies d'uns joves i els 5 van coincidir amb el mateix. Que ells estan fent cadascú la seva carrera i que tenen claríssim que després de la carrera han de fer un màster. I després sí, potser una altra. No. Que amb una carrera no vas enlloc. No. I després potser ni trobes feina. O sigui, els 5 em deien exactament el mateix. I el màster avui en dia estan molt enfocats allò. Sí que dius, si faig el mestre, faig el màster per ser mestre, no puc després anar a la universitat. Clar. I abans no, abans feies tu el doctorat i podies... Ara no, si fas el de mestre... has de ser professor, i si no, fas el d'investigador, però no pots anar... I dius, bueno, escolti, no, per què tan limitat, no? I després hi ha una situació a l'inversa, que és que molts xavals, en edats molt joves, mentre estan estudiant, que ja comencen a ser tios que tenen molta habilitat a l'hora de ser, a l'hora d'editar vídeos, a l'hora de fer coses... Sobretot estic parlant bastant en el sector de les noves tecnologies, però són tios que tenen molta habilitat i que ja comencen, doncs, i que ja es comencen a guanyar la vida fent coses d'aquestes quan encara no han acabat, possiblement, ni el batxillerat, i que comencen a guanyar diners, ja comencen a guanyar uns diners, i aleshores, clar, els altres amics diuen, home, jo estic aquí estudiant, quan aquest ja estic, i haig d'esperar la setmanada que tu em dones, o haig d'anar a collir raïms, d'allòs... I, en canvi, el meu col·lega, que no estudia res, però que és un tio superhabilidós, aquest s'està... I això crea una situació complicada, perquè, escolta'm, no barregem les coses. I aquest mateix nano que és tan habilidós, escolta'm, que estudiï, que faci els estudis pertinents i després que es dediqui i que ho potenciï, això, no? Però a base d'aquesta situació, que per què haig d'estudiar? Per què haig d'invertir ara tots aquests anys quan podria guanyar-me la vida? Bueno, això va passar al pelotasso. Bueno, això també és una... Això és el que va passar, no? Amb el pelotasso va passar això, que un manobre guanyava 3.000 euros al mes i 4.000 euros al mes i deixaven d'estudiar tots. Després, quan es va acabar el pelotasso, que va passar? Que tenies un jove... Això és un problema. Que no tenien res. Això també és un problema. Escolteu, estem en un context, aquests últims 5 minuts... El Pilar dels Crits de Vilafranca, és que l'hem dit, hem de parlar del Pilar. Perquè a més es va produir una situació en el grup, en el nostre grup de WhatsApp, aquí a cada grup de tertulians tenim el nostre grup de WhatsApp, doncs demà parlem d'això, etcètera, etcètera, i aquí, doncs clar, dissabte, el Joan Guscó, que ens envia allà un comunicat que havien fet els Crits de Vilafranca, doncs, una mica ambigu, dient, doncs bé, demà en la diada del Graller potser farem uns assajos d'uns pilars, i aleshores Joan diu, escolta, suposo que ho sabeu, però que, clar, i evidentment que ho sabíem, perquè... Ja havíem parlat un dia sortint, no? Evidentment que ho sabíem de com estava, el que passa que, clar, convenia no dir res per evitar, precisament, els Crits de Vilafranca no volien dir res del tema del Pilar per evitar que es creés un efecte crida, home, com era lògic, per tant, tot això es va mantenir molt ho sabia qui ho havia de saber, i doncs hi van fer aquella connexió aquí a Penedès Televisió, per tota la xarxa, per tot Catalunya, etc., del primer pilar que es veu a la represa, i que això ha creat una polseguera dins del món casteller, que de fet ja és una polseguera que venia, no?, entre el món casteller, doncs que diu, escolta, anem tranquils, el Procicat ja ens dirà el que hem de fer, etc., sí, presentem, i el món casteller més... de dir, escolta'm, si no aixequem el dit i diem, Procicat, som aquí, ningú del Procicat dirà fer-ho castells, perquè a més és una molèstia, perquè ni és una activitat econòmica i a més és la que té més risc, per tant, el Procicat no mourà un dit. Com ho vau viure? Bueno, comença l'espectacle, no? Realment, diumenge les xarxes bullien i és una miqueta tornar, no?, al 2019-2018 en un casteller. Tornar a l'ambient casteller, correcte. Tornar a l'ambient casteller. Ho trobàvem a faltar, Sí, home, és que hi ha moltes ganes. Està claríssim, hi havia moltes ganes. És que és aquesta sensació que es pot, no es pot, aquesta incertesa. No, i aquest fet d'haver d'esperar, no?, a que et donin permís quan ningú te'l donarà exacte, com no facis res, no ets un festival de música...
No, sí que els castells de Vilafranca calculen que hi ha 1 milió d'euros cada temporada en blanc al territori, no?, que es deixen de guanyar, però no són diners injectats directament. Per tant, ningú els hi dirà, vinga, comenceu. No. Si la cultura ha sigut abandonada, la cultura tradicional ha estat abandonada del tot. No, i els castells és evident que són una activitat, és l'última frontera, ho hem dit moltes vegades, és l'última frontera, perquè ni la distància social no existeix, les mascaretes tampoc, és a dir, que és evident. I per tant, el Procicat, doncs, que hi ha altres... Però sí que el toc d'atenció van ser els festivals. Ja es faran quan ja es pugui fer tot, m'entens? A la que un festival d'aquests ja es va dir, no?, 20.000 persones amb mascareta però sense distància, clar, els castells van dir, ep, sense distància i mascareta també ho puc fer jo, no? I consti que s'està respectant. Sí, perquè tenien el número de persones... Només es tocaven 20 persones. Això és així. Amb un segon cercle apartats. I és qüestió. Però ha generat molta polseguera. De fet, ahir, en un acte organitzat pel baròmetre casteller, on hi havia diferents representants del món casteller, des del president del coordinador... Clar, nosaltres vam anar allà i vam començar a entrevistar personal i allà va començar a haver-hi que l'informatiu, si ens esteu veient ja a la tarda o vespre, doncs ja haureu vist també el nostre informatiu on obrim precisament amb això, amb aquesta diferent manera de veure les coses en el món casteller, que d'altra banda és una situació molt normal en el món casteller. Exacte. Molt normal. Això és el primer pas en tornar a la normalitat. Que la Vella i Vilafranca apretin, jo ho trobo molt bé. No, la Vella aplaudint el fet de aplaudint a Vilafranca, el primer pas, i la vella i les joves faran el segon per Sant Joan. Però jo penso que les dues colles han apretat i que la coordinadora no tingués, perquè això divendres, ja dissabte us vaig enviar allò, però divendres a la nit ja vaig tenir un sopar que hi ha amb castellers, i que la coordinadora no hagués activat tota l'assegurança, etcètera, a mi, i que hagués decidit que volia un any més de descans, a mi em sembla una cosa... Quan les colles han pagat l'assegurança, no? És a dir, em sembla que tenir l'assegurança sense posar i sense avisar, però no la tens connectada. I dir, bueno, doncs esperem un any més, sabent les conseqüències que pot tenir un any més de parada, perquè ara ho veurem, un any i pico la conseqüència que tindrà, però imagina't un any més, tot parat, quan el sector dels bars, clar, hi havia gent que després dissabte deia, els bars què fem? I dius, clar, és que no ens deixen obrir, no ens deixen fer res, i apretem, bueno, fan a Sitges la prova, i saps que no ha valgut la prova del carrer del Pecat, perquè després la majoria de gent que hi va anar no es va presentar la segona prova d'antígens, i llavors... Dius, la prova que hem fet és que nosaltres vam apretar i la gent després no ens ha complert. Total, no ens val per res. De tota la gent que teníem planejada, el primer dia van anar 2/3. Però tot i així, després no van tornar. I per tant, com que no hi ha resultats, home, o sigui que hagis d'apretar ja té la cosa, no? Perquè després la gent no compleixi. Més amb una cosa que hi ha gent que s'hi juga diners. Però vull dir que s'ha d'apretar, els sectors han d'apretar i han de jugar. I el món castellent té moltes ganes. Hi ha colles que més, que menys, que s'esperaran. Els castells mouen moltes coses, eh? I que després caldrà veure, diguéssim, el mapa casteller que queda. O sigui, serà un mapa casteller diferent, segur. I imagina't un any més de parada. Segur. Hi ha gent que té moltes ganes de tornar, hi ha gent que no. Hi ha gent que diu, doncs jo he estat una etapa de la meva vida, per tant, considero que ja està, aquí s'ha acabat. Hi ha gent que té ganes de tornar, però diu, però potser no amb aquella intensitat que portàvem, perquè el món casteller, en el moment que l'activitat queda tallada per la Covid, era un món casteller que ja es debatia si estava una mica hiperventilat, és a dir, si estava exigint un compromís als membres de les colles, que si 3 dies d'assaig, etcètera, que molta gent deia, potser que frenem. Ara és possible que s'entri en aquesta dinàmica d'anar més tranquil. Són gent que no estan vacunats, també. Vull dir, la franja d'edat, la majoria dels castellers són... Ara ja comencen a ser. Sí, però fins ara no començaran. Però vull dir que el món casteller que quedarà serà un món casteller diferent, això segur. També la sensació que allò que dèiem, bé, la represa, els primers castells de 8, possiblement la primera actuació que vegis, ja veuràs castells de 8. En veurem aquest any. I si per Sant Fèlix es poguessin fer castells, que ningú pot dir que no, es poguessin fer castells, doncs segurament veuràs castells de 9 per Sant Fèlix. Perquè és una qüestió ja bàsicament numèrica, no seran amb aquelles alineacions que teníem, això també és veritat, perquè això també anirà, el canal està fent nou, etcètera, i potser seran castells més pesats, però vull dir que en aquest sentit... I la gent en té moltes ganes, el que s'han trobat. Hi ha gent que, també s'ha de dir que hi ha gent que té moltes ganes, però cal veure quanta gent, o sigui, per fer castells importants necessites molta gent. Això també tinguem-ho clar, ja estem parlant de cap més, que és una altra història. En fi, la qüestió és poder tornar-ne a fer. Home, si ens vam emocionar amb un pilar... Sí, perquè haver-hi emoció. M'estan dient que hem de tallar ja. Joan, moltes gràcies, Judit, Max, fins la propera. Adéu, més Rambla demà, que vagi bé.